però no vivim únicament de persones, sinó també de grups. Aquí tinc un llibre que algú podria dir, és el Barça, o és el Círculo Ecuestre, o el que sigui. Doncs no, és un club que a mi m'interessa i crec que a molta gent els interessa. Es tracta de Comissions Obreres, una presència decisiva. La història moltes vegades s'oblida i la gent pensa que sempre hem tingut la democràcia i que sempre hi ha hagut drets i que de vegades aquestes coses s'han hagut de lluitar, però potser no sabem qui eren els que ho van fer. Doncs aquí és. Aquesta crònica gràfica de Comissions Obreres de Catalunya, del 1964 a 2008, és també una mica el nostre retrat de Dorian Gray col·lectiu. I si ens anem a buscar en aquestes fotografies, la gent que ja té una certa edat potser s'hi trobi i tot. Veurem les barbes que portàvem, els bigotis, les camises, però també una manera de trobar-se i de coincidir, per exemple, amb una gent anomenada els grisos, que ara ja no ho són, i amb una gent que va donar suport al que és no una lluita revolucionària, sinó simplement que no ens prenguin el pèl. És a dir, que els treballadors tinguin una possibilitat sempre i en tot moment de dir, home, potser que ja n'hi ha prou i que el màxim benefici no vingui de la nostra força de treball, sinó que vingui en tot cas d'altres qüestions que farien els empresaris. Precisament per aturar això i per saber d'on ve la memòria, aquest llibre, Una presència decisiva de Comissions Obreres, em sembla que era hora que hi fos. Que això durarà molt o menys, potser un dia hi haurà del 2008 al 2050, ja ho veurem, no? Tant de bo el sindicalisme no s'acabi. I aquí és una manera de condensar-ho i convertir-ho en història. És tot el que havia de dir en aquest començament d'any, però em sembla que